Després de recórrer més de 10.000 quilòmetres i 14 hores d'avió, arribem a Amèrica Llatina. Benvinguts a Santiago de Chile. A l'hora d'estiuetjar ací, els xilens solen vindre a Viña del Mar. Per cert, sabíeu que l'any 1966 es va inaugurar l'avinguda Benidorm? Una curiositat més, benidormers, esta ciutat costanera està agermanada amb la vostra terra. Proper de Vinya, però molt diferent, arribem fins a una de les joies del Pacífic. El seu nom ho diu tot. Estem a Valparaíso. És la tercera ciutat més poblada de tota Xile, declarada per la UNESCO Patrimoni de la Humanitat, i així molts arquitectes valencians han trobat una oportunitat professional. Repleta d'escales i carrerons, Valparaíso també és coneguda com Valpo i és una de les ciutats més bohèmies del món. És el país més llarg i estret de tot el planeta i en les seves platges es practica surf durant tot l'any. Comença ja, Valencians al món, Xile i les seues platges! Vengan a Chile, les esperamos!